Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Ganes de magazine a Telesafor 2B. Están en el millor moment perquè arranquem un nou programa. Ja saben, des d'este escenari habitual d'este programa, l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia. Varen començar el 3 de setembre amb una segona edició d'un concurs de paelles per allò de anem en un bon ambient de festeta, posar en marxa el nou curs, la nova temporada. Doncs bé, el concurs de paelles ha quedat enrere i han fet alguna que altra actuació i per davant tenen més concerts i és que treballen de valent per oferir un verdader espectacle i no deixar d'aprendre sempre en la millor companyia. Estem parlant de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval Gandia. Volem conèixer quin és aquest calendari que tenim per davant per aprofitar i per això es presenten ja les persones que ens acompanyen per a donar-nos tots els detalls. Ens acompanya el director de l'agrupació musical, Fernando Climent. Fernando, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Has vingut acompanyat per la vicesecretària Andrea Ramos. Andrea, molt bona vesprada. Bona vesprada. I el tresorer de l'agrupació musical, important, un tresorer, el paper que té, Santi Piera. Santi, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies. Bueno, gràcies per acompanyar-nos. Ara en parlarem d'un poc aquestes cites que tenim, el 12 d'octubre, el 16 d'octubre, el 26 de novembre, però comentava jo que aquesta nova temporada va arrencar en aquesta segona edició del concurs de paelles, que l'objectiu era, pues això, de manera distesa, no?, en bona companyia, arrencar la nova temporada. No? Sí, aquest era l'objectiu. L'objectiu és arrencar, que la gent diguem que s'active i la millor forma d'activar-los és en un comboll, no? com se sol fer. Anem a comentar un poc, ara pararem perquè la pròxima cita que tenim és el 12 d'octubre, ahí teniu una actuació englobada en la Festa del Pilar, acompanyant a la Guàrdia Civil, però quan parlem de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval, estem parlant d'una entitat que ja té uns anys de trajectòria amb un canvi de nom, però ja teniu una trajectòria, no, Andrea? Sí, bueno, abans ja tocava la banda, sí. jo no estava, però des de que va canviar sí que estic i bueno. Tu toques el tambor, no? Jo toco el tambor, sí, vaig entrar sense saber tocar res, jo no tocava abans i mira, un dia em van oferir tocar en el Tío de la Porra, i ahir veguent-los, em van donar les baquetes, les vaig agarrar i van dir tens que provar a veure si saps tocar, i les vaig agarrar i sabia tocar, sense mai haver agarrat unes baquetes, un tambor, i d'ahir em va cridar molt l'atenció i mira, vaig parlar
En contactes de la banda, Fernando em va ensenyar un poquet, em va dir que sí, que podia entrar i mira, així estic. Des del 2019, fa 3 anys que estàs. Fa 3 anys que estic jo ja. I en el teu cas, Santi, 2017, ja són 5 anys. Tu la corneta, veritat? La corneta. El teu cas és el mateix, no tenies ni idea? Sí, ni idea. O ja tenies? Jo des de molts anys jo tocava el tambor, no? Però sempre he tingut la intriga i la curiositat de tocar un instrument de vent, en aquest cas era la corneta, un instrument atípic, sobretot en el que és Espanya, no? Més en Andalusia que es toca més la corneta, sí. Sí, en la Comunitat Valenciana hi ha alguns poblets que li donen més, per exemple Oliva. Però vaig tindre ganes de tocar, ganes de començar pues, a ensenyar-me un instrument, sobretot el tema de l'embocadura, que és saber sonar la corneta. I bueno, fins ara pues, he tingut un progrés, és un progrés positiu, i la corneta ha de ser un instrument que tinga constància, perquè ara en aquest estiu he tocat un poquet menys i s'ha notat. I aleshores és això, un instrument que val la pena aprendre perquè t'obri moltes portes i sobretot t'obri la mentalitat en tema musical. Sona molt bé. Clar, Fernando, crida l'atenció el que han dit tant Andrea com en Santi, que jo no tenia ni idea de corneta, de tambor, i ara pues, la cosa va bé. Això es du a parlar del sistema d'aprenentatge que teniu en l'agrupació, no? Sant Sepulcre Raval. Sí, és un sistema d'aprenentatge que generalment tenim totes les bandes d'aquest tipus, les bandes processionals, les bandes cofrades, que són bandes de pràctica, és a dir, un músic aprèn tocant. Els papers estan molt adaptats, estan adaptats per a quan es comencen, en la seva dificultat, una dificultat mínima perquè puguen tocar, i això fa que puguen anar aprenent des de zero ràpidament i aprenen a la vegada que toquen. Aleshores, és molt curiós que molts dels nostres músics que han entrat aprenent d'aquesta forma, que ja comencen a tocar un instrument, després ja el perfeccionen anant a escoles de música de bandes o a conservatoris. Clar. O, saps, tenim casos que estan perfeccionant en aquest cas. I és molt interessant perquè és un sistema que permet a tot el món, encara que no hagi tocat mai un instrument, que puga tocar un instrument ràpidament. En pocs mesos està tocant ja professors i estem... És un sistema completament diferent, per exemple, al de les bandes. Sí, a veure, les bandes tenen un sistema, diguem, més clàssic, més tipus conservatori. És cert que les bandes estan donant una molt bona ensenyança musical, on s'estudia el llenguatge musical, s'estudia l'instrument, té moltíssima qualitat, però això suposa que el procés és un poc més lent, perquè es treballa primer l'embocadura, tal qual. És un bon sistema d'aprenentatge, diguem, enfocat al món professional. El nostre és un sistema més de pràctica, aleshores no té tanta qualitat, podríem dir, però diguem que és més efectiu per al nostre nivell. Evidentment, al nostre nivell després no poden tocar en banda, tenen que aprendre la línia formativa. Sí. Ara parlarem de si aquesta presa de contacte i aquesta evolució que heu tingut, sí. Si teniu ganes de més i voleu anar fent una passa més, no?, en aquesta línia formativa, però... Ara parlem d'això, però primer, 12 d'octubre, comenteu-nos ese bolo que teniu en el context de la festivitat en la Pilarica, amb la Guàrdia Civil. En el 12 d'octubre, des de l'any passat, pues, ja comencem a... O sea, tenim un vincle, no, en la Guàrdia Civil, ja que custòdia al Sant Sepulcre. Aleshores, pues, l'agrupació té el detall d'aquest dia de la festivitat, pues, anar a replegar-los, anar a l'església, fer dos marxes, tocar dos marxes, i fem aquest dia, pues, ja és un acte que està molt vinculat també a Gandia i sobretot a nivell nacional, i és un acte, pues, que podem participar tots, i ja és un entrenament, no, per anar a poc a poc anar millorant en tema musical. Anomenat dos marxes, les marxes són el pilar fonamental del repertori de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval? Sí, les bandes cofrades generalment fan marxes. Sí. Marxes lentes i també marxes ordinàries. També ara estan fent-se arreglos de cançons més populars i tal, saps? Sí. Però la base fonamental és la marxa. La marxa que està expressament composada per a
per als seus, monuments, els seus titulars. Mm-hmm. Ara que ho dic, jo sé, ja a títol personal, que vull que manifestar-se, que es manifeste, aquesta introducció d'aquests temes més comercials que no tenen res a veure amb una marxa composada expressament com a marxa, aquesta reinterpretació de temes coneguts, hits, que no tenen res a veure amb, el que és l'origen d'una marxa processional, això és ben rebut o cal tindre molta cura en aquestes adaptacions? És delicat, és delicat. Depèn de l'acte, no? Sí. No, normalment en el que són actes processionals no solen fer-se aquests hits. Sí que existeix alguna marxa que ve d'algun hit, com és per exemple la saeta, però bueno, la saeta és molt delicada, n'hi ha bandes que sí les toquen i n'hi ha bandes que no les toquen. És a dir, que això ja és un poquet a elecció de la mateixa cofradia o de la germandat. Els hits més o menys venen de caràcter ordinari, no? Perquè aquestes bandes també participem en actes més populars. Per exemple, el dia 12 fem un passacarrer d'acompanyament dels guàrdies civils fins a l'església. Però bueno, ahir es toca, dins del nostre repertori també tenim marxes de caràcter militar, que això va acoplar molt bé. Sí. Tenim algun passo doble també adaptat a lo que és la nostra agrupació. I també hi ha alguns arreglos de lo que podien ser cançons modernes o cançons més actuals que estan narrades per a aquests moments. Sí. Però diguem que en els actes més seriosos es fan les marxes de caràcter composades per a fer els events. Ah. És de fet, els meus actuals estem en un procés que s'estan composant marxes per als nostres titulars, que són marxes pròpies. Ah. En el fi d'arribar algun dia a poder interpretar pues, tot una professó en marxes dedicades al Sant Sepulcre o marxes dedicades a la Verge de l'Esperança. Així és, fantàstic. Sí, solem, és el que està dient Fernando. Tenim l'essència eixa de que estem creixent com a banda perquè sí. Ja anem adaptant o anem incorporant marxes en relació a la imatge que anem a tocar. Sí. Per exemple, ara si anem a tocar a Jumilla, per exemple, un exemple, i és de pas una marxa de una processó de passió on és un estil diferent, pues solem adaptar les marxes a aquest tipus d'imatges. Uh-huh. Aleshores, jo crec que això ens caracteritza un poc perquè anem un poc introduint aquest tipus d'estil. No? Sí. O sigui, que tot té una raó sí. De ser, està ben estudiat el sí, també depèn de com anem a caminar, podria dir, perquè la Guàrdia Civil, fins que arribem a l'església, ahir es toquen més les ordinàries. Uh-huh. El pas és més ràpid. Sí. No és el pas, és el pas lent d'una marxa lenta. Això el 12 d'octubre. Acompanyeu a la Guàrdia Civil en la seva festa de la seva patrona, la Pilarica, en aquestes dues marxes. Després també una cita important, suposa que teniu gana de que arribi el 16 també d'octubre, ahir que participeu en una cita sí. Esperada, no? Sí, comenteu. La veritat és que sí. Solem apostar fort, no, en aquest tipus d'actes i introduïm noves marxes. Perquè estem parlant del certamen de bandes, certamen de que és està organitzat per la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Correcte. Normalment en aquest tipus de certaments, ja que estem en la ciutat, en la nostra ciutat, pues, intentem incorporar les noves marxes que anem traient, perquè ja per nosaltres també és una motivació, no? el fet de que estem tocant una marxa nova i el d'exposar-la als nostres companys, a la germandat i a tot el que envolta la Setmana Santa. Mm. Sí, és un certamen on participen sis bandes, tres bandes de la ciutat i tres bandes de fora de la ciutat, i per a nosaltres ja fa des de que jo estic des del 2016, ens aprofita per traure noves marxes i anar preparant-les de cara a la pròxima Setmana Santa. Aleshores, bueno, pues sempre estrenem alguna marxa en este certamen. Enguany estrenarem una marxa pròpia de la Germandat i una adaptació d'una marxa militar que jo vaig fer els arranjaments i anem a estrenar-la també. Uh-huh. I bueno, pues és una miqueta el tema de és una forma d'obligar-se a posar-nos prontes en forma i així d'aquesta forma bueno, pues poder preparar en més temps el que és la Setmana Santa completa. Ah. Jo suposo que serà tot un orgull, no? I la passió, no? que tens per la música, el poder disposar d'aquesta llibertat per a composar, per a arranjar i després compartir-ho, no? Confiant sempre amb tot l'equip.
Sí, la realitat és que Splinter també és molta feina. I molta responsabilitat. Però sí, està, és, a veure, és una gran satisfacció, perquè ja que fas una feina, li dones el teu estil, en aquest cas jo soc més arreglista, faig més adaptacions, però bueno, és una bona forma d'exposar tot allò que uno fa, que uno treballa, i bueno, pues després tenim una bona banda que fa unes bones versions i la veritat és que és molt Splinter. Perdona, t'he dit que tot aquest esforç i el treball i les ganes que té Fernando ho transmetis a la banda i es nota en cada assaig. N'hi ha assajos roïns, n'hi ha assajos molt bons, però dels roïns s'aprèn molt. I la veritat és que eixes ganes i el que transmetis fa que nosaltres tirem avant i no ens avorrim. Sempre és com innovem en alguna cosa més. Són marxes que tenen una capacitat per a poder traure-les perquè són més complicades i entonces està molt bé. Que teniu un bon jefe, no? No sé, sí, que sí, bon jefe. No teniu sí, que ser. Sí. Quants membres sou actualment en l'agrupació? Més o menys? 60, sí, entre 60 i 65. Aquesta xifra mos pot durar a dir que l'estat de salut actual de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval de Gandia té un bon estat de salut en quant a la trajectòria que ha tingut l'agrupació, perquè tu has dit que vas entrar en el 2016, va coincidir com a director i va coincidir amb el canvi de nom en associar-se o juntar-se amb la Germandat, no? Sí, va ser el període on estaven en ese tràmit i els dos mesos van ser fructífers, van juntar al Sant Sepulcre i a partir d'ahí la veritat és que l'evolució ha sigut molt bona. Hem doblat el número de membres i ja no sols això, la banda es caracteritza per ja no sols per el creixement que ha tingut, sinó per la identitat, no? És a dir, ja la gent, ja la banda ja es coneix per la sonoritat que té, no? Nosaltres quan mos senten diu, ja sona bé, sona d'una determinada manera, no? I això és algo que s'adquirís per el treball constant i a veure, el període ha sigut molt fructífer, tenint en compte que han passat dos anys molt durs, dos anys de la pandèmia on ha hagut companys, bandes germanes d'altres llocs que o bé han desaparegut o han patit molt. Aleshores nosaltres podem estar ben orgullosos de que tenim una banda que té un bon número de membres i té una constància i així té molt bon estat de salut. Ara anem a fer una pregunta, però per incloure't a tu també en aquesta pregunta, tambor, corneta, tu eres director, però jo sol toques tocar algun instrument. Sí, sol tocar el trombó en la banda. El trombó, antes tocava bombardí, ara estic en el trombó de bares, perquè a més ha sigut un pas molt interessant, ja que en la nostra agrupació ja no n'hi ha trombons de pistons. Antigament, bueno, en la majoria d'agrupacions musicals toca el que és el trombó de pistons, sin embargo ara tots toquem el trombó de bares. I és un orgull, la veritat és que és un orgull que era una agrupació que tindràs tots els seus membres tocant el trombó de bares, que és un instrument apassionant. Així és. I ara ve la pregunta, clar, tu has dit que venim de dos anys de molt durs, no? Clar, vosaltres ahir, el tema d'assajos es paralitzaria completament durant la pandèmia. Feu connexions online per a no perdre el ritme durant aquests temps. Era important, no?, mantindre viva la flameta, no? Sí, al principi sí, per videollamar. Ahí estava, bueno, tenien que assajar d'alguna manera. Sí. D'alguna manera, sí. La veritat és que vam provar molts sistemes, perquè en la videollamada podíem treballar en certs instruments. Per exemple, la bateria no es podia treballar per allò del soroll que comporta i tal, però sí vam fer en cornetes, en trompetes, en trombons, tal, vam fer assajos. I després també vam, quan ja es podia assajar, es podien reunir grups xicotets, o també assajaven per xicotets grups, no? És a dir, pues, si podíem ajuntar-nos 6 persones, pues, assajaven 6 persones en totes les distàncies de seguretat. És quan començava. Nosaltres no hem estat inactius totals. Nosaltres hem mantès sempre l'activitat. D'una forma o altra hem intentat no paralitzar. No parar. Igual, este punt o aquesta activitat que hem seguit al llarg de la pandèmia, possiblement podria dir-te des del punt de vista personal que fa que ara mateix estem on estem, perquè no hem deixat de treballar, no hem deixat de fer vincle, no hem deixat de fer grup. Aleshores, va ser una bona iniciativa fer això
i aleshores ens permetis estar on estem, sí, jo crec. I més que queda, evidentment, més, perquè el camí continua. Hem parat el 12 d'octubre, aquestes dues marxes que estareu en l'acompanyament de la Guàrdia Civil en la seva festa de la seva patrona, la Pilarica. 16 d'octubre, aquesta participació en aquestes estrenes en el certamen de bandes organitzat per la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Es queda una data en el calendari més proper, 26 de novembre. Ahí també teniu, és en el context de la Santa Cecília, no? Uh-huh. Uh-huh. Concert. Sí. Concert. Ahí serà concert complet. Rememorant, diguem, pues, a la patrona de la música, que és Santa Cecília. Tradicionalment és un dia, és una, diguem, un concert molt assenyalat per a les bandes de música. Tradicionalment fa molts anys que estan celebrant-ho. I nosaltres, bueno, pues, també estem fent música, també estem relacionats en el món musical, evidentment, i vam, sí, i vam també, pues, vam començar a fer concerts de Santa Cecília, i és un concert molt atractiu perquè és un concert que fem per a nosaltres, per a commemorar aquesta festivitat, no? És la nostra patrona, sí, la nostra patrona, no? Això és una festa gran, suposo, sí, un orgull. És nostra. No vull deixar de fer menció el Lexiomet, perquè des d'aquell concurs de païs per a estrenar la nova, sí, temporada, també va, fins ara heu estat en la processó de Lexiomet també, sí, no? Sí, aquest diumenge passat. Sí. Ah. Vam estar per el barri del Raval, tocant, acompanyant a Lexiomet, que primera estaven en la missa, van eixir, van pegar una volteta per el barri, i bueno, per començar la temporada va ser molt bé, perquè anem agarrant forces, anem fent convoy, i ja no és sempre els assajos entre setmana. Tocar un dia al cap de setmana, un diumenge per la vespre, pues, està molt bé. Si mos veu la gent, mos emocionem. Clar. No és el mateix tocar tancats que poder així, caminar. I a la gent també li agrada escoltar-nos. Segur que algú sap ja alguna marxa que altra. Sí. 12 d'octubre, 16 d'octubre, 26 de novembre, necessites a la vostra bona música. Per cert, ràpidament, tu has dit que tu vas accedir al 2019, sí, en l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval, sense saber res, no res, ja toques el tambor. Tens idea de continuar formant-te? O... Pues, este any estava pensant en canviar-me d'instrument, no de continuar, en canviar-me, però és que el tambor m'agrada molt. Lo que es la percusió, i jo quan estic sentint una cançó estic fijant-me en lo de darrere, en el ritme de la cançó. Entonces, per ara em quede en tambor. Fidel al tambor. Sí, per ara sí. Perfecte. Santi, des de 5 anys en l'agrupació musical Corneta, tu vos... Jo vaig començar en tambor, de fet, en l'agrupació. Ah. El primer any, crec que el segon també, i ja a partir del tercer vaig començar en corneta i pues, evolucionant, prosperant i millorant. Mm-hmm. Sempre en constància, òbviament. I vas a continuar... Vaig a continuar. Bueno, vos mestres teniu. Sí, però sí, en Fernando, sí, teniu, sí, vos mestres, una bona mà en la qual agafar-vos i fixar-vos, sí, per a seguir millorant i sobretot disfrutant, sí, d'esta experiència amb l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval de Gandia. Fernando, Santi, Andrea, moltíssimes gràcies per la visita. Hem pres bona nota d'aquestes cites que tenim. 12, 16 d'octubre i 26 de novembre. Per cert, si volen seguir un poc el calendari de tota l'activitat que fan, volen seguir-los el rastre, en les xarxes socials podem trobar-los com AM Sepulcro Raval Gandia. Ahí esteu. Correcte. Poden estar informant-se de tot. Comentar simplement que tenim les portes obertes en el nostre local, que està en el carrer Sant Enric, número 1. Sant Enric, número 1. I que tenim els assajos són el dilluns i dijous, de 8 a 10. En Sant Sepulcre, perdona, en carrer Sant Enric, número 1. Els dies d'assaig, torna a repetir. Dilluns i dijous, de 8 a 10 de la nit. Perfecte, portes obertes, ahir vos poden passar i conèixer-vos i prendre ese primer contacte. Tots aquells que tinguin ese gust per aprendre un instrument o que ho tinguin, sí, que siga una voluntat d'aquestes que tenen ahir parar, que no han acabat d'arrencar, pues nosaltres estem encantats que vinguin sense ningun problema, que aprendran a tocar un instrument antes de que es donen compte. Això és important, perquè molts diran, però jo per què tinc ara si no sé... Pues, Andrea tampoc sabia tocar el tambor, i toca el tambor i està ben orgullosa, sí, i Santi ja sabia fer sonar. Ni llegir les partitures i ara ja mira. Perfecte.
Pues el que dice, Fernando, Santi, Andrea, moltíssimes gràcies, un plaer i fins una pròxima. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Posem el punt final d'este programa que hem volgut dedicar a l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval Gandia. Ahí estan, en Sant Enric número 1, crec que han dit, el seu local, poden acostar-se i també poden trobar-los per les xarxes socials com AM Sepulcro Raval Gandia. I poden contactar i estar informats de tot el que fan. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i els esperem en el pròxim programa, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.